La vespa asiàtica s'ha estès durant l'últim any per diverses àrees de Catalunya, segons les últimes dades recollides pel Servei de Fauna i Flora de la Generalitat. Entre elles, les comarques del Bages i el Berguedà, però també la Cerdanya, el Vallès Oriental i el Maresme. Durant el 2017 s'ha registrat un creixement exponencial del nombre de nius, arribant als 370 detectats, enfront dels 116 localitzats en el 2016, la qual cosa suposa un creixement de més del 68%. Tanmateix, s'estima que només es detecten un 10% dels nius existents. D'aquesta manera, els tècnics confirmen que aquesta espècie invasora es troba ja plenament instal·lada a Catalunya. Encara que la seva presència no es pot limitar, la Generalitat ha elaborat un protocol d'actuació per a la vigilància i el control de les poblacions en col·laboració amb els apicultors. La vespa asiàtica és una espècie invasora originària de la Xina, al nord de l'Índia i Indonèsia. Es va introduir a finals del 2004 a França i, posteriorment, s'ha anat estenent a una velocitat estimada de 100 km/h.